seu monòleg, les primeres borratxeres. S'escolta? Bé, per començar m'agradaria presentar-me, ja que he d'estar parlant precisament un quart d'hora o una cosa així. És possible? Sí. Una mica, sí, ara, perdona, era aquest botó. Bueno, ens hem menjat ja 3 minuts, només en queden per omplir 12. Com us deia, em voldria presentar abans que res, ja que encara em queden 12 minuts per parlar i està bé, és una cosa, s'ha de ser educat i tal. Jo soc l'Agus, vinc des de Sants, que és un barri que està entre la via 2 i la via 12 de l'estació que porta el mateix nom, i tinc aficions diverses com poden ser beure o jugar al duro. I per no perdre les aficions, si us plau, Guillem, si pots vindre. Tens una tira? Va. Doncs el tema del que volia parlar avui... Merci. Bueno, tinc una por ahí, però és per si s'acaba i tal. El tema del que volia parlar avui és de les primeres borratxeres. Les primeres borratxeres... Bueno, quasi me n'oblido. Vosaltres estareu pensant, hi ha aquest tio què fa aquí intentant fer un monòleg si no és monologuista? Correcte, en això teniu tota la raó, no soc monologuista, ja es nota, però que aixequi la mà de la sala, tot i que no el veuré perquè m'han aquestes llums, aquell que em digui que no soc un borratxo. Jo crec que està probablement conegut, sobretot al meu barri. Volia parlar de les primeres borratxeres, perquè les primeres borratxeres és un d'aquells punts que et marquen la resta de la teva vida. Per començar, la primera borratxera ja et marca quina serà aquella beguda que no podràs tornar a beure mai més. No falla. Si la teva primera borratxera l'agafes en ginebra, la ginebra et sabrà... Hòstia, Guillem, ets un problema. La ginebra et sabrà a colònia per la resta de la teva vida. Clar, que una miqueta de regust o de rotxa sí que... Bueno, doncs, passat aquest punt, és el que a mi m'agradaria recomanar. Home, veient les edats que hi ha per la sala, em sembla que tothom està bastant iniciat al tema de les borratxeres, però tot i això, si hi ha algun adolescent o algú que encara no ha començat amb el tema de l'alcohol, li voldria recomanar, per tot això, que la seva primera borratxera l'agafi amb alguna beguda d'aquelles que no suposa un problema no tornar-la a beure mai més. És a dir, la gent no té educació, porten els mòbils a les sales. La vostra primera borratxera, agafeu-la amb begudes de l'estil d'orujos, d'aquells que destilen algun tiet vostre del poble, o, jo què sé, licors de carxofa, o directament, ja posats, aneu al botiquín i agafeu l'alcohol i li foteu un glob. No hi ha més problema. Això és bastant important perquè després no suposarà un problema no tornar a beure alcohol del botiquín. De fet, si algun dia es trobeu en una discoteca i apareix una noia bastant maca que us vol convidar a un xupito d'algú, segurament no us convidarà a un xupito d'alcohol del botiquín, amb la qual podreu veure. Segurament l'altre tampoc us passarà, però bueno, tampoc és plan de descartar possibilitats. Passats aquest punt, voldria reflexionar sobre el per què la gent beu. Després de molt fer-li voltes, he arribat a la següent conclusió. La gent beu per influència. Sí. Als 15-16 anys, el món està dividit en dos tipus de persones. Els guais
i els pardos. Els pardos, als quals pertanyem la gran immensa majoria de la població, volem ser guais. Tu ets guai? Els pardos volem ser guais i els guais volen ser més guais encara. I no falla. Tu arribes un dia a classe i et trobes el guai de classe que ha arribat borratxo i te'l trobes així. Al teu cervell només arriben dues paraules. Bueno, tres, és que les classes tampoc estaven molt bé. Joder, que guai! I no falla. El vols imitar i acabes fracassant. És una llàstima que als 15-16 anys no tens la perspectiva vital suficient per veure que el xaval, que en aquella edat és un guai, quan té 18 anys és un perdedor absolut, un fracassat. Està casat, té 2 fills i no ha fotut res en sa puta vida. Però ja se sap. Jo l'altre dia, sense anar més, anava pel carrer, em vaig trobar amb un guai de l'escola i el tio em va fer així com que no em veia. Anava amb un cotxet amb 2 nens i 2 nens més a les mans i vaig anar corrents a refregar-li per la cara. Què, tio, què tal? Molt bé. Quantes carreres has fet i aquestes coses? I vaig notar com els milers de collejas que ens havia fotut durant tots els anys d'institut li van tornar a cop i vaig sentir com tots els pardos del món em feien l'una. Bueno, el monòleg va pujant, Ho dic perquè segurament també anirà pujant a mesura que li vaig fotent a la vida. Passat aquest punt, voldria parlar del primer company de camí. És el primer company que ens demostra que es veu absolutament per influència. La birra. Que aixequi la mà aquell de la sala que el primer cop que va tastar una birra va dir «Joder, que bona que està». Què és el que ens fa canviar els nostres tancs i les nostres Coca-Coles fresquetes per calimochos calents i birres amb escuma? Doncs això, la influència, el voler ser guai, el copiar aquells fracassats. La birra. La birra comences bevent-la perquè és barata i puja i, estàs tu allà en un parc, assegut, amb els teus col·legues, bevent birres i dius «Joder, són molt guais». És una fiesta. I a poc la birra es va colant a la teva vida i acaba marcant tota la teva vida. Acaba sent la mesura de totes les coses. La prova fonamental d'això és que fins i tot el temps l'acabes calculant amb birres. Tu estàs a un bar amb els teus col·legues i un et diu tio, pirem, i li dius no, ens quedem una birra més. I arriba un moment en què ja no quedes amb els col·legues, no dius anem a fer una volta, no. Dius anem a fer uns quintos. I al final la birra acaba marcant tot el teu camí vital. Però encara hi ha un company pitjor de camí que la birra. Un company, sobretot, a certes edats, que és bastant xungo, que és el calimocho. Un es posa a pensar i dius qui seria el cabró que es va inventar el calimocho? Doncs, després de molt reflexionar sobre el tema, jo he arribat a la conclusió el calimocho, sens dubte, el va inventar un viticultor malèfic. Algú sap la història de com va sorgir el Kentucky Fried Chicken? Se m'ha fotut un gag. Així com el Kentucky Fried Chicken va sortir per donar sortida a tota la sobreproducció de pollastres als Estats Units, el calimocho va aparèixer per donar sortida als milions de litres i litres i litres de vi picant. No hi ha problema. Agafes un got de plàstic de litre, glaçons Samantha, Coca-Cola i ara, allò passa com un elixir dels déus. I sí, i ja et trobes tu als parcs bevent calimocho per les tardes, que és una cosa que està molt bé de fer.